Bé, bona tarda a totes i a tots. Benvinguts aquí a la Casa de la Generalitat, que tenim el ple avui de coorganitzar amb l'Institut d'Estudis Catalans i amb l'amiga Martina Camiada una conferència, jo crec que ben segur serà molt interessant, coneixent el tema i sobretot també coneixent el personatge doncs, que implantarà la conferència, sobre una qüestió que ens fem i ens fan tot sovint les persones que en aquests moments doncs estem a la gestió pública del govern de la Generalitat i que estem d'alguna manera implicats en aquest procés que vivim a Catalunya, no? I és a dir, una mica el paper d'Europa, no? El procés que vivim. I Europa què, no? És la pregunta. Aquí l'intentem respondre en conferències, en pactes, on vol que sabem. I evidentment doncs, tenir avui un eurodiputat que està al cor de la Unió Europea com a eurodiputat, per tant, ben segur ens portarà molt bona informació i el que digui serà ben segur del vostre interès. En Josep Maria Tarricabres, com dèiem, doncs és eurodiputat, abans de ser eurodiputat, que es va estrenar en aquesta legislatura, l'any 2014, doncs era professor de filosofia a la Universitat de Girona, durant molts anys ha estat professor de filosofia de Girona, i jo, que soc de les comarques gironines, diguem que era un dels personatges influents, un dels intel·lectuals influents, tant els seus articles doncs, en els mitjans, com en les seves conferències, com en definitiva la seva activitat no només acadèmica. També forma part de l'Institut d'Estudis Catalans, que ara ens en parlarà la Martina, i és una persona doncs, amb un bagatge professional ampli, polític doncs, ara en aquestes funcions, i per tant doncs, és un plaer que estigui i que sigui present aquí a la delegació del Govern de la Generalitat, aquí a Perpinyà, a la Catalunya del Nord. I tal com he fet amb ells, també us pregut la meva disculpa, perquè tot i que no és habitual, d'aquí mitja horeta hauré de marxar perquè tinc un altre compromís, tinc que participar en un altre acte una mica lluny d'aquí, per tant, em sabrà greu perdre-me una part de la conferència, però bé, el que és important és el conferenciant i la conferència i la vostra assistència, i per tant, la cosa pot anar encara que no hi hagi el director de la Casa de la Generalitat. Per tant, moltes gràcies i Martina, endavant. Gràcies. Moltes gràcies a tots d'estar aquí presents en aquesta conferència que organitzem doncs, conjuntament sempre amb la Casa de la Generalitat que mai ens ho ha denegat cada vegada que organitzem alguna cosa. Bé, el Josep Maria Tarricabres nosaltres ens vam conèixer per atzar en un moment fa uns quants anys que va venir aquí a la Universitat de Perpinyà a demanar com podríem col·laborar junts en relacions transfrontereres. I això era molt important. Des d'ençà hem continuat a col·laborar junts, a veure'm sobretot, i quan doncs, va ser eurodiputat des del 2014 vam compartir també el fet de ser membre de l'IEC, ell més d'hora que jo, perquè des del 1995 que és membre de l'IEC, membre emèrit, si no me'n recordo malament, ara, i que també ahir em fa l'efecte, Josep Maria, que també et van rebre un homenatge per també la càtedra doncs, Fratelli Mora, que vas dirigir durant molts anys, i segurament esdevindràs doncs, un professor emèrit de la UDG, de la Universitat de Girona, ja ho ets, doncs des d'ahir molt important per a tots nosaltres, dins el que és l'àmbit de la filosofia i del pensament. Això dit, doncs deixaré ràpidament la paraula perquè després espero que hi hagi un debat al Josep Maria Tarricabres, donant-li les gràcies d'estar aquí present. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a en Josep i a la Martina per les amables paraules. Jo estic molt content, bona tarda, de ser aquí. Com poden veure, em fan fora de tot arreu, menys vostès, tinc molta sort, ho dic perquè a la universitat m'han declarat emèrit, l'edat es veu que no perdona, noi. Els professors americans també els jubilaven. I un professor americà ho va tirar pels tribunals i va dir que era discriminació d'edat. I els tribunals li van donar la raó. Clar, així és com no et poden discriminar per sexe, per religió, per qüestions ideològiques, per no sé què més, tampoc per edat. De manera que els professors americans poden ser professors a 90 anys, si estan en bones condicions. A vegades no hi estan els de 30, per tant, pot ser que els de 90 encara hi estiguin.
I el IEC doncs, també, oi? Si algú vol entrar a l'streaming, ahir vam fer un acte molt maco, va ser preciós, a la Universitat de Girona, en què em van acomiadar els meus col·legues, molt amablement em van acomiadar. I jo vaig estar molt content, perquè hi havia molts amics, i els hi vaig dir, mireu, és preciós que tants amics estigueu junts, perquè segurament que quan us torneu a juntar serà perquè jo ja no hi seré, i llavors no us podré veure. De manera que avui us veig tots junts i estic molt content. I l'acte va ser un acte molt maco de comiat. Bé, avui sóc aquí perquè encara no estic jubilat del Parlament Europeu, que són... Hi ha gent molt més gran que jo al Parlament Europeu. Serà mentida, però és veritat. Són mandats de 5 anys, i ara els que vam ser elegits l'any 14, aquest desembre, farà 2 anys i mig, i estarem just a la meitat del mandat. Jo volia començar per dir una cosa. Estic especialment content de ser a la Catalunya del Nord, avui aquí a Perpinyà, per una raó. Els estatuts, per moltes raons, però n'hi ha una que és molt bona, i és que els estatuts del diputat europeu diuen que un diputat europeu, sigui on sigui que hagi sigut elegit, és a dir, sigui quin sigui el districte pel qual ha sigut elegit, és representant de tots els ciutadans europeus. Quan es diu això, ja entendreu que a mi, molt més representant dels ciutadans meus, doncs encara que no siguin estrictament principat, que és allà on ha sigut elegit, des que en Miquel va ser eurodiputat, segurament que aquí a la Catalunya del Nord no n'heu tingut cap altre, oi? Per tant, jo em considero, si m'ho permeteu, també el vostre diputat, si m'ho permeteu. I per tant, he de defensar la vostra causa i els vostres problemes i me'ls heu de fer arribar tan bé com sabíeu, com els del País Valencià, com els de les Illes, perquè em sembla que realment som una unitat no només lingüística, sinó una unitat nacional, una unitat històrica, oi? Encara que és veritat que jo estic, soc membre actiu del Principat i a més és el Principat el que està ficat ara en aquest procés d'independència sobre el qual us voldria parlar. Començaré dient una cosa que dieu, ai senyor, que és infantil, pobre. Però us deia una cosa molt senzilla, però és que a vegades va bé, perquè si no es té en compte això que ara diré, després hi ha coses que no s'entenen gaire bé. I ho faré així. Imagineu aquest triangle. Les institucions europees, les tres grans institucions europees, ara no parlo del Tribunal de Luxemburg o del Banc Central Europeu, no parlo d'això, parlaré del Consell. El Consell és... allà on es reuneixen els caps d'estat i de govern, són els estats membres. Això és el Consell. Seria aquest d'aquí dalt, aquesta punta. Aquí hi hauria la Comissió. La Comissió Europea seria allò que en un país normal és el govern. Hi ha el cap de la Comissió, en aquests moments és el senyor Juncker, i després té els comissaris, que serien, per dir-ho així, els ministres. I després la tercera punta és el Parlament Europeu. Observeu una cosa estranyament interessant, i és que d'aquests tres punts, l'únic que ha sigut triat amb elecció per tots els europeus són nosaltres. Amb els altres també han sigut triats, esclar, els caps d'estat i de govern també, per cadascun el seu país. França, Alemanya, Espanya, etc. I la Comissió és una mica el rebot d'això, deixeu-m'ho dir així. Per què? Perquè a la Comissió, el cap de la Comissió, concretament el senyor Juncker, sí que finalment és acceptat pel Parlament, però és proposat pel Consell. I els ministres, els comissaris, encara pitjor. Com que hi ha 28 estats fins ara, sembla que n'hi haurà 27, però n'hi ha 28, què passa? Cada estat envia un comissari. I el president de la Comissió se l'ha de cuspir, ell el tria, li envien. I aleshores jo suposo que mira de posar-lo on faci menys mal, suposo, mira on te'l col·locareu. Però ja es veu, per tant, que aquests tampoc no són triats per cap consens europeu. Nosaltres sí. Nosaltres hem sigut. I la paradoxa de la història aquesta, per això ara després s'entendran més bé les coses, em sembla, la paradoxa és que
els únics que hem sigut triats som els que tenim menys poder. De fet, quan alguna vegada col·legues, amics, gent, sobretot de Girona, així, que em troben pel carrer i em diuen gairebé enfadats, què feu amb els refugiats? Com si jo pogués fer alguna cosa, els tindria tots a casa, ha de ser, ja, perquè és que em sembla que és terrible com els hem tractat, que és terrible el que estem fent, terrible, no té nom. Però dic, doncs mira, nosaltres no fem gaire res, perquè nosaltres no tenim cap poder. El Parlament Europeu no té poder. El Parlament Europeu té influència, això sí. I aleshores aquesta influència l'hem de fer servir, tant com puguem. I algunes coses no es fan justament perquè hi ha la força del Parlament Europeu que s'hi oposa, que lluita, tal, eh? Però no tenim capacitat legislativa. Fixeu-vos, és un Parlament que no pot fer lleis, només pot co-legislar. Podem fer lleis juntament amb el Consell, a través de la Comissió. Per tant, quan nosaltres preparem un text, si se'ns encarrega que preparem un text, el preparem, el passem, l'aprovem, si el Consell no hi està d'acord, aquell text no arriba enlloc. Això simplement s'ha de saber perquè les coses són així. I el que li cal a la Unió Europea, des del meu punt de vista, i acabaré amb això per aquesta presentació inicial, és una reforma important de les estructures de la Unió Europea. La Unió Europea hauria d'anar avançant cap a estructures en què amb tot el respecte per als diferents estats membres hi hagués també algun tipus d'estructura, diguem-ne, federalitzant una mica. De manera, per exemple, que quan es pren una decisió es pogués obligar els estats membres a complir-la, perquè és que si no és com una espècie de tip de riure. Es van repartir els refugiats que arribaven a Europa, es van establir quotes, que estava molt bé que s'establissin segons la capacitat de cada país. És clar, un país més gran pot rebre més, és que a Luxemburg, si en reben gaires, desapareixen, perquè jo ara no sé com comparar-ho amb cap ciutat per aquí, però és que Luxemburg és com l'Hospitalet de Llobregat, diríem, és que és clar. Per tant, ja es veu que ells han de rebre menys, o ja es veu que Hongria n'havia de rebre menys per capacitat, fins i tot econòmica, de sostenir-los. És a dir, això es havia de fer. Es va mirar, no sé si es va fer, però ho hem fet, deixem-ho ara. Però després què va passar? Doncs no. Un cop repartit, jo no ho faré pas. I l'altre diu, jo tampoc. A Espanya, jo un dia que vaig anar a casa des de Brussel·les, vaig anar a passar un cap de setmana a casa i vaig per la televisió que baixen d'un avió 12 immigrants. I vaig pensar, això sembla un programa de la tele que tenim allà horrorós, que se'n diu Operació Triunfo. I vaig pensar, sembla Operació Triunfo, això? Com pot ser que ensenyin la franquista? Com pot ser que ensenyin 12 dels milers que ens tocarien? Quan el president de la Generalitat de Catalunya ha ofert 4.500 places de refugiats, les ha ofert. I el govern espanyol podia haver dit sí i apuntar-se a la seva llista i dir, són meus, els catalans ho faran, els atiparan, se'n cuidaran, però són meus. No, ni això. És a dir, han sigut tan gasius, tan esquerps els governs europeus que realment la cosa fa molta pena. I per això jo ho formularé ara d'una manera dura, però confio que se m'entengui. La Unió Europea no existeix. S'està fent. Entengueu-me? S'està fent. Perquè si fos una unió que existís, actuaria com una unió. Però resulta que és un grup d'estats que estan mirant a veure com es posen d'acord. I quan no volen, no s'hi posen. Jo no sóc gens euroescèptic, gens ni mica. Sóc dels plenament convençuts que, sense un projecte europeu, els estats europeus van a la misèria més absoluta en 10 anys. En 10 anys. I no us penseu que França sigui una excepció. I no us penseu que sigui Alemanya. Tot i que Alemanya, el 20% de les importacions a la Gran Bretanya són alemanyes, eh? Vull dir, Alemanya, poca broma amb els alemanys. Però tampoc ells en sortirien. Per què? Perquè fins ara, hi havia, per dir-ho així, dos grans pols al món, que eren els Estats Units d'Amèrica i la Unió Europea. Però això s'ha acabat.
ara hi ha una colla d'unitats geopolítiques molt importants, alguns encara diuen emergents. La franquesa, dir que la Xina és emergent fa riure, està emergida del tot, però és emergent. Escolteu, la Xina d'aquí 5 anys serà primera potència mundial, sense cap dubte, vulgui o no vulgui el senyor Trump. És a dir, la Xina és una potència impressionant, ho és Sud-àfrica, ho és la Índia, ho és el Brasil. Per tant, les aliances que es fan en l'est, a l'est, a l'Àsia. Per tant, si Europa no manté una certa força entre els estats europeus, serem irrellevants. I sobretot ens passarà una altra cosa encara més terrible. Perquè nosaltres som l'única unitat al món que encara almenys ho diem que defensem els drets humans. No ho fem pas prou, eh? No ho fem prou, eh? Però almenys ho diem. Perquè, perdoneu-me, però això no es diu ni al Brasil, ni a la Xina, ni a l'Índia, ni a Sud-àfrica, ni als Estats Units. S'executa gent, es tortura, fa tot. No dic que a Europa siguem un exemple, però almenys, quan hi ha alguna cosa d'aquesta, al Parlament aixequem el dit i diem és contra els nostres valors, és contra els nostres principis, i algú li ha de caure la cara de vergonya. Per tant, que Europa no tingués una presència important i forta en el conglomerat mundial seria un desastre per a Europa i, jo penso, per al conjunt dels estats del món. Ara, també és veritat, i de seguida acabo amb aquest problema, però que em sembla que ajuda a situar. També és veritat una altra cosa. Quan alguns amics em diuen, oh, fixa't, però és que els Estats Units, mira com sí, que es van posar d'acord. No comprem Europa, la formació d'Europa amb la formació dels Estats Units d'Amèrica. Corrien a cavall amb els búfals, dient, es van ajuntar, es van barallar, hi va haver una guerra terrible, conseqüències d'una guerra que encara dura de tot ple, perquè encara dura en el sentit que hi ha blancs i negres i que hi ha nord i sud i que, perdoneu-me, però aquestes coses són molt difícils d'arreglar, i fa 200 anys, a Europa, esclar, hi ha estats, però sobretot hi ha nacions, que tenen 1.000 anys d'història, 1.000 anys. Aleshores, ajuntar i portar a col·laborar a aquestes nacions amb tradició, amb força, amb llengua, amb cultura, amb costums, costa molt. Per tant, també entenguem i tinguem paciència. Fem totes dues coses. Exigim que hi hagi més Unió Europea, però entenguem que és una unió més difícil del que seria si poguessin repartir les cartes de nou i dir tu te'n toquen tants i tu te'n toquen tants i tu te'n toquen tants i ja hauríem acabat. És a dir, l'operació europea és literalment esplèndida com a projecte. Esplèndida. La seva realització és mancada, és difícil, és complicada i l'hauríem de fer millor. Per tant, jo m'agradaria molt que poguéssiu compartir amb mi la idea de que està bé ser eurocrític. Hem de ser crítics amb Europa. Però que és fatal ser euroescèptic. Volguer abandonar el projecte europeu és volguer abandonar el projecte més important que hi ha entre mans en aquests moments. Amb això faig una espècie de programa inicial per situar totes les qüestions. Ara, permeteu-me que vagi, que em diu, però ens parla del procés d'independència de Catalunya. Amb molt de gust, amb molt de gust. Parlem-ne. Em diuen... Què em diuen a Europa? Què en diuen a Europa de Catalunya? Jo és que potser la gent em coneix poc, jo tinc una mica de sentit de l'humor i sobretot d'humor negre. Però, perquè és que em sembla que si no tinguéssim sentit de l'humor, la veritat és que ja seríem tots a casa tancats al rebost. Què en diuen a Europa de Catalunya? Jo dic, res. Res. Vull dir, no us penseu que cada dematí, quan els europeus es desperten, pensen en Catalunya? No, no. Nosaltres, quan ens despertem, tampoc pensem en els suecs. Potser algú pensa en les sueques, almenys a la meva generació, segur que ho fèiem. Però, sisplau, sisplau, no ens ho pensem. No, no, tothom té molts fatics, té moltes coses. Algú es pensa, no siguem pretensiosos, algú es pensa que els suecs saben què és Esquerra Republicana de Catalunya. Bo! O què és Convergència? Oh!
O què és la CUP? Ai, mare de Déu. Ai, mare de Déu. Que ho sabem nosaltres? Qui són ells i com funcionen? Tens ni idea? Justament aquest és un dels problemes que tenim els europeus. Que ens desconeixem enormement. Per això ja fa molt de temps que estic proposant una cosa. Amb èxit zero, eh? Però a la meva edat, com que ja estic acostumat a tenir èxit zero, no m'inquieto, eh? No m'inquieto. Però amb èxit zero, i és que estic proposant, a veure si algun dia algú pica i ho fem, que es triessin 10 o 12 bons historiadors europeus, bons historiadors europeus, que tinguessin temps i que preparessin una història d'Europa per a les escoles, per a totes les escoles europees, sense amagar. No fem veure que tot és molt maco, sense amagar les baralles que hem tingut, les guerres que hi ha hagut, els morts que ens hem causat els uns als altres, sense amagar res d'això. Però si els nens suecs i els nens catalans tinguessin a sobre la taula, nosaltres, el Principat, tenim Història de Catalunya, quan ens la deixen tenir, però vaja, la tenim, Història de Catalunya, Història d'Espanya, Història del món. I la gent es queda tan fresca. I dic, home, quina poca passió europea, que tenim tots plegats. Com pot ser que no hi hagi ningú que estigui interessat per la història d'Europa, que estiguem interessats per Austràlia? Ah, ja està bé, Austràlia, a veure, si plau. Però, home, abans que Austràlia, potser estaria bé que sapiguéssim què passa a Finlàndia i a Suïssa, etc. Per tant, tot això és el que s'ha de construir, tot això és el que s'ha de fer, i és una feinada tremenda, tremenda. Però vaja, continuo amb la meva resposta en el que em diu què diuen de Catalunya. Dic, res. Dic, ara s'hi fixen molt. Cada vegada que hem fet una manifestació on hem engegat al carrer més d'un milió de persones, alguna vegada gairebé 2 milions, han quedat de pasta de moniato. Es queden parats. I com pot ser que surti tanta gent al carrer, d'un país que té 7 milions i mig d'habitants, no d'habitants que poden sortir al carrer, perquè hi ha criatures, hi ha malalts, hi ha vells, etc. Però, que surt, com pot ser? I que quan han sortit al carrer no han trencat un vidre, no han trencat una paperera, i ho tornen a fer, i ho tornen a fer. Per tant, això sí que ens que provoca una gran admiració. No només això, sinó, per exemple, el 9 de novembre cèlebre, que hi va haver aquella votació simbòlica, en què la gent va sortir al carrer, i us asseguro, pels que hi érem, que era prohibida per l'Estat, però prohibit per l'Estat és allò que no es va fer. El que es va fer va ser una jornada participativa. Em sembla absolutament increïble que es pugui condemnar o jutjar en el president Mas i en els consellers i tal, per haver organitzat una jornada participativa per saber la voluntat de la gent sobre això. Em sembla increïble, des d'un punt de vista jurídic i des de tots els punts de vista, perquè si això ho fa el Corte Inglés, li deixen fer. El Corte Inglés podria preguntar a la porta, vostè què en pensa d'això? Vol que Catalunya sigui independent? La gent contestaria sí o no? No passaria res. Ara, ho fa el govern de la Generalitat i s'ha renunciat al despant. Bé, aquella jornada va ser absolutament emocionant. Hi havia pocs llocs a Girona, com que ho havien de fer amb els mecanismes que tenia nosaltres, sense cap ajuda estatal, hi havia pocs llocs de votació a Girona, alguns centres, tal. Jo em vaig oferir, vaig ser també així voluntari i tal, però no em va tocar, perquè hi havia tants de voluntaris que no em va tocar. Molt bé. I llavors vaig anar recorrent els diferents llocs on es feien aquestes votacions. N'hi havia, perquè la gent donava 3 vegades la volta a la cantonada. Hi havia gent gran, amb quadres a la mà, dels seus pares, dels seus parents, plorant. Era una cosa... Va ser una jornada de sortir sentiments, de sortir passions, de sortir de tot. Va ser una jornada absolutament esplèndida. Bé, aleshores, aquesta jornada, que va ser el 9 de novembre, va venir precedida, és clar, d'altres coses. Jo penso que el punt clau de tot aquest procés ha sigut quan el Tribunal Constitucional Espanyol va rebutjar l'Estatut del 2005, que després va ser el del 2006, duia més a dir, el 2005, el setembre del 2005, el va aprovar el Parlament de Catalunya amb un 90 i una mica més per cent de vots, una cosa literalment espectacular. Se'n va anar a Madrid aquest Estatut, l'Estatut va ser
ribotat, eh? Diu, li passarem el ribot, va dir el senyor Guerra, eh? Com els fusters. Va ser ribotat a Madrid, va quedar molt malmès. Malgrat tot, es va presentar a la ciutadania, i vaig votar que no, però tinc poc poder. La ciutadania va votar que sí, la democràcia te l'has d'empassar, diguem, eh? També quan no t'agrada i quan trampa, com als Estats Units. Doncs mira, t'has d'aguantar. Però després d'això, i això sí que és al·lucinant, després d'un referèndum, 10 jutges o 11 jutges del Tribunal Constitucional, alguns dels quals ja no els hi tocava ser-ne, perquè se'ls va perllongar el mandat de manera il·legal. L'únic pobret que va ser correcte va ser un que es va morir, aquest va ser un que es va comportar, diríem, més dignament, però els altres eren allà. Van destrossar l'Estatut, que no era dolent. Em va fer-t'hi molt, eh? L'Estatut que va sortir l'any 5 del Parlament de Catalunya em va fer patir molt, perquè jo soc independentista. I vaig pensar, oh, amb aquest estatut no tindrem mai la independència, perquè és bastant bo. I per tant, ja anirà bé. La gent va pensar que era bastant bo fins i tot després de passar per Madrid, imagineu-vos. Però el Constitucional el va destrossar. Va fer tres coses, bàsicament, que em sembla importants de tenir en compte. Va negar el concepte de nació. El senyor Rodríguez Zapatero havia dit, havia dit moltes coses, Zapatero era un senyor, per dir-ho així, encantador, però un desastre, havia dit en un míting, recordareu, apoyaré el estatuto que salga del Parlamento de Catalunya. Quan va anar a Madrid, l'estatut aquest ja aprovat pel Parlament de Catalunya, ell un dia va dir que no patíssim per la donació, que ell s'imaginava fins i tot, us ho asseguro que ho va dir, és que cosa que serà mentida que els pugui dur, va dir, no patiu per això, perquè ja, jo sé com 8 maneres per expressar això de nació. Però hi ha 8 maneres. I és que amb una ja en tinc prou, francament. Catalunya és una nació. No cal. Bueno, però res, les 8 maneres també es veu que van desaparèixer, no són són. És a dir, el Constitucional no va acceptar que fos l'article 1, que era l'article 1 que va sortir del Parlament de Catalunya, no va acceptar que estigués en el pròleg, que era el que van aprovar a Madrid, que com que quan es posa en el pròleg ja no té la importància jurídica que té el text, sinó que ho va liquidar, va dir Catalunya no és una nació. Molt bé, una. Dues, segona cosa, no va acceptar que fos obligatori el coneixement del català a Catalunya. El castellà sí. No són llengües cooficials. I llavors és que no ho són. Cosa raríssima. Perquè l'Estatut català no deia que el castellà no ho fos. No, no. Acceptem que el castellà ho sigui d'obligatori. Però que no ho sigui el català, doncs no. Fora. Tercera cosa. Les més importants, diguem, les que jo veig com més importants, hi havia moltes, eh? Moltes, perquè si mireu com va quedar l'Estatut, és una cosa espectacular, no saps quins són els trossos que encara queden. Has d'anar mirant, queden paraules, queden coses, un desastre, tot guixat. No va acceptar que en l'aportació catalana a l'Estat hi hagués un topall, que és, per exemple, el que es fa a Baviera. Baviera, a Alemanya, en l'Estat federal, col·labora econòmicament, perquè és senzillament una zona rica i ja està bé que un tingui sentit de la solidaritat, però hi ha un 4% de topall. O sigui, més enllà del 4% no pot ser, perquè això resulta que el passa el que passa a Espanya, que resulta que quan després es mira la riquesa de les comunitats autònomes, Extremadura, que hauria de ser baix tot, està dalt de tot, i Catalunya està per molt per en sota d'Extremadura, quan l'ha ajudat. O quan els nostres nens tenen dificultats, i els nens extremenys, els quals estimo moltíssim, però tots tenen un ordinador sobre la taula, pagat per algú, no pas per ells. Home, si és tan pervers, què es veu que no pot ser? Que tingués algun topall? No, el Consell va dir que no, que no hi havia de topall, que era l'Estat el que havia de decidir cada any, i que això... Ara es tornaran a reunir per repartir, per dir quants diners s'han de pagar, i ha fet molt bé el president Puigdemont dient jo no hi aniré a aquesta reunió, perquè em sembla una presa de pèl. I s'ha acabat el rock, escolti, deixem-ho córrer, això. Que s'ho facin entre ells i que discuteixin el que vulguin i deixem-ho estar. Bé, això,
que va ser, fixeu-vos bé, 2005 surt del Parlament de Catalunya, 2006 surt de Madrid. Impugnació per part del PP i d'altres, però per part del PP molt fortament. Fins al 2010 no surt la sentència del Constitucional. 4 anys després, el juliol, 10 de juliol del 2010, va començar la sèrie de manifestacions. Era una manifestació espectacular a Barcelona, dient som una nació. Nosaltres decidim. I aleshores es van repetint, sobretot l'11 i el 12, gràcies a l'Assemblea Nacional Catalana, que va néixer i en poc temps va ser un èxit esclatant, la gent s'hi va apuntar, i aleshores va ser quan el president Mas es va donar, a mi em sembla, oi, es va donar que el govern convergent i els convergents havien de fer un pas envers aquesta direcció, oi, aquesta direcció. Jo va ser, penso que va ser noble i va ser correcte, diu, alguns amics diuen sí, però es va llançar a la piscina. I dic, si no, el problema que tenia Mas era mirar si a la piscina hi havia aigua o hi havia Durán i Lleida. Mirar a veure què carai tinc dins de la piscina. I aquest va ser els seus problemes, suposo, de negociació i tal. És a dir, no ho va tenir fàcil. Convergència també és veritat que en aquests moments... I no estic fent campanya, us ho dic de veritat, estic descrivint fets. Mireu-los, sisplau, en les hemeroteques el que va passar. Perquè jo valoro molt positivament el canvi fet per Convergència. Molt positivament. Sense Convergència, igual que sense la CUP, no es pot fer la independència a Catalunya. No es pot fer. I, evidentment, sense Esquerra Republicana, i sense d'altres. Però, vull dir, es necessita transversalitat. Cosa que és diferent del cas escocès, i si voleu després en parlem. Però jo valoro molt positivament, però també és veritat que, per exemple, Convergència va estar gairebé 2 anys, o així, parlant d'estat propi, la paraula independència no es feia servir. No es feia servir, no sortia. I deia, però si voleu la independència, per què no ho dieu? Nosaltres el que volem és un estat propi. No sabies ben bé de què anava, però, perquè va ser un treball fatigós, va ser un treball difícil, arrossegar masses que fins llavors no han dit que ho diguin. Fixeu-vos el que vol dir sempre un canvi important en el moviment d'un grup, d'un partit. Imagineu, sisplau, situem-nos en un lloc diferent. Penseu les coses que estan passant a l'Euskadi. Quan els grups que d'algunes, molt diferent, però la importància que té que Arnaldo Otegi i companyia hagin arrossegat a l'esquerra Abertzale a posicions de pau i a demanar a ETA que no i estar en contra d'això, és un procés dificilíssim de fer. Per què? Perquè són molts anys, són moltes lluites, són moltes coses, Per tant, valorem, procuro sempre valorar l'acció del contrari, perquè té raons el contrari, no dic que tingui raó, però té raons el contrari, per tant s'ha de valorar això. Bé, aleshores, això es va fer l'any 12, la manifestació aquella va ser literalment espectacular, espectacular, va ser quan el president Mas va anar a Madrid, ep, no ens despistem. Va anar a Madrid a demanar el pacte fiscal, encara. Un pacte com el del País Basc. I la sort que vam tenir, mireu, la sort que tenim els del Principat és que no tenim l'estat francès. Que tenim els espanyols. Perquè l'estat francès no seria un som. És diferent. Què us he d'explicar a vosaltres? Què us he d'explicar? Però és que ho veiem clar. Però l'estat espanyol és fabricant d'independentistes. Ells ho fabriquen cada dia. I cada dia la diuen més grossa i sembla que en vulguin tenir més. Una cosa estranya. I el senyor Rajoy per home, en comptes de dir-li a Mas, miri, això és una cosa difícil, però per què no ho estudiem? Creem una comissió, que les coses, els que no volen coses ho arreglen així, creen comissions. Encara estaria la comissió rumiant. Va dir, no vull. Això no ho tindran mai. Ah, carai, clar, Mas torna a Barcelona, li fan una rebuda que semblava companys, oi? I ja està, a partir de llavors va quedar ben clar
que si el pacte fiscal, ni el pacte fiscal no es podia tenir, i ens havien retallat d'aquella manera l'Estatut, l'única possibilitat que quedava era la independència, que quedava. Permeteu-me encara que comenti una cosa d'argumentar. A mi m'agrada l'argumentació, una mica potser per tipus de feina que he fet fins ara, però l'argumentació política. Quan jo sento amics, amics, molt amics, alguns, de Catalunya sí que es pot, i d'alguns grups d'aquests, d'Iniciativa per Catalunya, etc., grups de l'esquerra catalana, que diuen que no volen la independència, però que volen la sobirania en tots els camps. I jo els pregunto, què vol dir sobirania sense independència? Què vol dir? Ho dic per què? Per exemple, sobirania, volem sobirania energètica. Ah, perdona, el Parlament de Catalunya fa una llei de protecció dels que estan en dificultats i els hi tomba el Constitucional. No és que no la tens, la sobirania. La sobirania només la tindràs el dia que siguis independent i que siguis el que vulguis. Jo faig això. Sobirania a les escoles, oi? Sobirania en els hospitals. Si et prohibeixen, si no et donen diners, què vol dir sobirania? És a dir, com l'adquiriràs? L'únic que pots adquirir és la independència per tenir sobirania. No és que la sobirania et porti a la independència, és que la independència et porta a la sobirania. Vaja, a mi em sembla d'una claredat tan grossa. I a Europa, deixem posar aquesta falca, si no ets un estat no existeixes. No ets ningú. No ets ningú. A mi em fa una enveja quan veig Xipre, que s'aixeca un diputat i remena la cua i tal. Quina sort. Quina sort que tens. No fa gaire vaig assistir a una reunió, un comitè en què allà normalment tenim traducció simultània. Esclar, hi ha 22 llengües, dels 28 estats hi ha 22. I totes són traduïdes, però algunes vegades alguns comitès no totes són traduïdes, entre altres coses, perquè s'han de pagar els traductors. Vull dir, es paga el Parlament, però si no els fa servir no els paga, etcètera, ja sabem de què va això. I l'altre dia, no fa gaire, va tocar intervenir a un diputat portuguès. I el diputat portuguès comença a dir: estic enrabiat, estic enfadat, una filípica extraordinària, perquè aquí no hi ha traducció al portuguès. I m'esteu obligant, o em voleu obligar, a parlar o en anglès o en francès. No ho faré! Parlaré en portuguès. És més, si em torno a trobar amb una cosa així, ni vindré a la comissió. Va, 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 va. Just després d'ell em va tocar parlar. I jo dic: estimat col·lega, estic encantat amb les teves protestes. Tu les pots fer, jo ni les puc fer. Jo ni em puc queixar. Per què? Perquè no hi ha manera. Perquè no hi ha manera. Tot i que ja estem fent coses i a vegades trampetes i tot, però això no t'interessa. Però vull dir que si no ets un estat, diríem, no ets absolutament ningú. Aleshores, a Catalunya això es va veure, i a partir del 12 la cosa ha anat, jo em penso que augmentant d'una manera suficientment interessant. Hi ha la qüestió que alguns diuen, diu, sí, però res no belluga. Penseu que el Principat belluga en coses, i que s'està treballant amb discreció. Jo penso que s'ha de treballar amb molta discreció en aquestes coses, molta discreció. I que fer molts focs artificials i anunciant els contraris que fas és una mala operació. Jo penso que voler cada dia fer ruptura i desobediència és tonto, perquè anirem creant punts de conflicte. El que haurem de fer és, un moment determinat, fer desobediència de debò, fer ruptura de debò, llavors s'ha d'anar totes, i que ens agafin a tots, i a veure que fabriquin presons, i a veure com s'acaba això. Però un ha de ser prudent i treballar, s'està treballant. Però alguns em diuen, a Europa tots callen. Les institucions europees callen. I la meva resposta és, que bé que callin. Vol dir que veuen que va de debò. Si això nostre fos una tonteria, dirien, va, que facin castells, ballin sardanes i mengin panellets, i que no ens atabali, sisplau, no ho diu ningú. La Unió Europea, sobretot el Consell i la Comissió, perquè el Parlament hi té poc a dir, la Comissió
són extraordinàriament prudents i conservadors. Jo recordo el vespre del referèndum d'Escòcia. Em van convidar els amics del partit nacionalista escocès a anar a Edimburg, vaig anar a Edimburg a veure la votació del referèndum. Aquell dia, a la Unió Europea, cap comissió, cap comitè, cap individu deia res. Aquell dia no deien res. Per què? Qualsevol diu alguna cosa. Ara imagina que haguessin dit que bé els escocesos i van i guanyen els britànics. Fatal per ells. O que bé els britànics i van i guanyen els escocesos. En silenci. I un cop s'han acabat les coses, llavors són fantàstics. Fantàstic. Recordeu que després del Brexit, com que Escòcia van votar quedar-se, l'endemà passat ja rebien la primer ministra d'Escòcia. Les autoritats europees. No faran gran cosa, però la van rebre ja. Per què? Perquè fer a complir. Ho fan així. Per tant, no ens inquietem gens i mica. Si calla, bon senyal. Molt bon senyal. El que passa és que és veritat, em sembla a mi, que l'ambient és cada vegada més favorable. I aquí tinc diversos arguments per manifestar-lo. D'una banda, perquè el prestigi espanyol a Europa és proper a zero. Prestigi proper a zero. Passen unes coses allà al Parlament que jo me'n faig creus. I no les provoquem els catalans, no, els col·legues, eh? Per exemple, fan coses que no es farien en França, no es farien en Alemanya, no es farien ni en Itàlia, no. I és que de tant en tant hi ha grans debats oberts sobre polítiques espanyoles, si veuen en cor. Hem discutit, allà tenim una espècie de, bueno, no una espècie, unes pantalles com de tele, de plasma, on s'anuncien les coses que es fan en un plenari o en un comitè o així, no? I per exemple, i traduccionem, i per exemple, Espanya, dos punts, la devolució en calent. Devolució en calent vol dir tots aquells immigrants que arriben a Ceuta i Melilla amb aquelles punxes horroroses i tot plegat. Què passa? Llavors, gran debat, esclar. Per què? Perquè les societats espanyoles estan incomplint la llei. Els que els agafen els retornen al seu lloc d'origen sense fer-los dues coses que tenen obligació de fer. L'una, donar-los tractament mèdic. Dues, donar-los assistència jurídica. Ho han de fer, encara que després els expulsessin. No ho fan. Doncs, discussió. Es havia discutit i al final es va guanyar el cas de l'avortament. Es va discutir. I s'ha votat. Es discuteix la que en diem llei mordassa, nosaltres, aquella llei de no sé què, que no et pots acostar gaire a prop dels edificis, no sé què, del Parlament, no sé què més, sense permisos, sembla franquista, això ja, necessites permisos per qualsevol cosa, doncs això es discuteix. No es discutirà de França, Les decisions que prengui contra el terrorisme, algunes de les quals, des del meu punt de vista, penso, Déu-n'hi-do a la República. Déu-n'hi-do. Però es discuteix. Per què? Perquè és a França respectant. Diríem, pels altres col·legues. Diu, op, aquí parlem amb un de gros. Aquí parlem amb un que és important. Quan, no? És ni gros, ni és important, ni és res. Això, amb franquesa, per això dic que ens elaboreix. I després, em sembla també que els diputats catalans que som allà, diputats pròpiament catalans, en som vuit. En som vuit. Som els dos de la llista d'Esquerra Republicana, que jo encapçalava, que sóc jo i en Maragall, l'Ernest Maragall, que per cert vam guanyar les eleccions a Catalunya per primera vegada des de companys. Van dir, noi, dius, al final les eleccions de companys. I mira, m'encanta haver començat com company. El que em sabria greu és acabar com ell. Però començar com ell no trobo preciós. Bé, doncs vam mirar les eleccions. Vam treure 630.000 vots. Perdoneu-me, però no és... No és poc. No està bé. I m'hauria agradat treure un milió. Us ho podeu imaginar. Però... Bé, doncs nosaltres, dos. Hi ha en Tremosa, que és el grup que va quedar, vull dir, Convergència. Tremosa, que anava amb una, com que feien coalició, anava amb una diputada del PNB. I
aquesta, clar, no la puc votar com a catalana, encara que anés a la seva llista, perquè no ho era, era una coalició. I, en canvi, sí que tenia un segon diputat català, que era en Gambús. En Francesc Gambús, que era d'Unió Democràtica i que ha deixat Unió Democràtica i continua allà com a independent, molt bé, 4. Després hi ha l'Ernest Urtasun, d'Iniciativa per Catalunya. Hi ha en Javi López, del PSC, també és allà. I després n'hi ha dos de Ciudadanos, que no sé si per aquí coneixeu gaire de què va Ciudadanos, però tampoc us ho recomano. Vull dir, no té un interès extraordinari, que els coneixerem. I no ho dic perquè sí, eh? Són d'una beligerància anticatalana tan desagradable, tan desagradable. Sobretot al començament. Sabeu, per allò que jo us deia, els europeus que no volen fer, no pensen en Catalunya. Què vol dir això? Vol dir que no coneixen moltes coses que passen aquí. Per tant, aquests que es dedicaven, sobretot al començament del mandat, a fer escrits a tots els diputats, dient que Catalunya no és una nació, que jo i en Maragall érem ximples, que no sé què, no sé quantos. I clar, sempre algú pot picar, sempre algú s'ho pot creure, eh? I per tant feien això. Però feien amb un malíssim to. Jo no vaig voler entrar mai en aquestes guerres, més aviat ho vaig acabar, perquè em sembla que es va acabar, que un dia després d'una carta d'aquestes li vaig dir a en Maragall, Maragall, fem aquesta. I em van fer una que deia, col·legues, els de Ciudadanos, que parlaven d'Espanya, de Catalunya, de la nació, que el segle no sé què, deien unes bogeries. Si voleu saber alguna cosa d'història d'Espanya i d'història de Catalunya, llegiu-vos Pierre Vilar i Jaume Vicenç Vives, que són dos historiadors de reconegut prestigi internacional. Atentament, Josep Maria Terricabres i Ernest Maragall. I que us donin pel sac i us moqui la iaia. Perquè, esclar, em venen ganes de dir que et moqui la iaia. I no ens atabalis més. Això internament s'ha acabat bastant. Això em fa feliç, perquè t'engonieix a veure que obres l'ordinador i hi ha un missatge d'aquests. Ho dius un altre, un altre. La veritat és que cada vegada que ells han organitzat actes molt unitaristes, però unitaristes rabiosos, en el Parlament de Catalunya, no han tingut gaire èxit, no han tingut gaire èxit. Això se sap de seguida, jo no hi vaig en els seus actes, però hi envio sempre algun espia. I se sap de seguida per què. Perquè els que assisteixen sempre ho fan amb sales petites, ells, eh? Nosaltres hem fet algun acte espectacular, amb sala grossa, amb molts diputats presents, per això vull dir que l'interès creix. Ells ho fan amb sala petita i després resulta que demanen traducció simultània, per als diputats que hi puguin haver, ho fan sempre tot en castellà, i ningú fa servir els auriculars, ningú. Va suposar que tots els suecs o tots els alemanys saben castellà, és una suposició atrevida, diríem, així inicialment, Per tant, ningú, però ningú, Ningú. Què vol dir, que els assistents són aquells que ells han portat amb cotxe i amb avió fins a Brussel·les. Per tant, per sort l'èxit és petit, La campanya que fan és petita, però era molt desagradable, jo ara diria que ho és menys. El que em pateix més les conseqüències d'això és en Ramon Tremosa, perquè els té en el grup dels liberals, en el grup ALDE, en Nart. Inicialment eren en Nart i en Giraut ara l'han promocionat a Madrid, al costat d'en Rivera i tal. I ha vingut la filla d'en Ponset, que també és una senyora amb un cert currículum, és aquella que val dir que hablar en el Parlament Valencià, oi? Que hablar aldeano no portava enlloc, oi? Perquè el català sap que és aldeano, és que hi ha gent d'un nivell, és que hi ha gent d'un nivell, pobres. Ni m'acaben fent pena, ves com sóc. No, i es moriran així, es moriran, no milloraran. Bé, per la situació no és dolenta, us ho asseguro. La situació del procés depèn única i exclusivament dels catalans del Principat. Única i exclusivament. A Europa què faran? Acceptaran resultats. No en dubteu. Allà s'accepten fets. Fets a complir. Què vol dir? Diu, que ens volen enrejar a tu. Apa, som-hi. El problema sí que és veritat que és Madrid, però és que Madrid no hi pot fer gran cosa, us ho escuro,
no és la República, és una altra cosa. I per tant no hi podran fer gran cosa. Fa anys, deien coses com això no passarà, això no passarà. I tal. Ara ja no ho diuen. Ara diuen quan passarà, com passarà, què hem de fer. Perquè hem anat veient que el procés s'ha anat decantant. A mi em fa fins i tot gràcia veure com el ministre de l'Exterior espanyol ha de córrer a les cancelleries europees a explicar que allò que li han dit els diplomàtics catalans no és veritat, però hauria de ser l'inrevés, hauria de ser que el poderós que està instal·lat a les cancelleries, els catalans corressin i li diuen, aquests no. No, al món ja és l'inrevés, això. Ara ja han de córrer a tapar forats, a dissimular, a dir no. Bé, és a dir, això passarà, no tingueu cap dubte, això passarà. Hi ha el cas del Brexit, que tindrà influència, Hi ha el cas del Brexit. En el cas del Brexit, que també s'ha produït per molt pocs vots, diguem, de diferència, i a més de forma molt desigual, la Gran Bretanya, esclar, ha tingut un resultat no pas dolent a Gales, el quedar-se, però no suficient, i en canvi, i a Londres era quedar-se també, però no a Anglaterra, i en canvi a Irlanda del Nord i a Gibraltar ja no en parlem, a Gibraltar el 98% volen ser amb la Gran Bretanya a la Unió Europea, és que només faltaria, ni s'ho imagina una altra cosa. Mira, tant no em venen a veure els gibraltarenys, jo hi soc molt amic, la primera vegada que van venir, diu, clar, Jaume, should we speak English or Spanish? Pues jo, English is okay, English is okay. Amb els gibraltarenys parlem sempre en anglès. Sorry, era encantadora, amb una situació molt complicada, vull dir, no ens enganyem, és molt complicada, però defensats. De tant en tant veig pels passadissos del Parlament pancartes i coses que diuen Gibraltar i tal. Jo un dia us vaig dir, escolta, vosaltres podeu posar unes pancartes que si jo les poso, bueno, me les vindran a retirar els espanyols. Però és que nosaltres ens defensa el govern britànic, dic, tenim tota la raó. Vosaltres tenim un govern que us defensa, nosaltres tenim un govern que ens va en contra, que ens va en contra. Penseu que en el Parlament, però fort, hi ha moltes coses increïbles. En el Parlament Europeu tenim un centre d'informació que en diem Vox, que és el centre on la gent va a fer declaracions, graven per televisió, fan un centre que els periodistes que són per allà diuen, tots els periodistes, si jo ho tinguéssim a casa, és a dir, és ben fet, amb diners abocats, i molt ben fet, molt ben. Hi ha un programa que se'n diu, no sé si aquí el agafeu, Via Europa, que el fa el Punt Avui, que és un dels pocs programes en què es fan ressò de coses europees, cosa que és maca, perquè a mi em sembla que un dels problemes que tenim és que els nostres mitjans de comunicació no parlen d'Europa. No parlen d'Europa, com si Europa no anéssim nosaltres, Déu del cel. I per això després, quan hi ha eleccions europees, la gent n'hi va votar, perquè no vols que et diguin. Bé, doncs, aquest Via Europa acostuma a entrevistar dues o tres persones cada setmana sobre algun tema, alguna vegada amb algun català, però molt sovint amb estrangers i tot plegat. Bé, doncs, com que les tres persones responsables d'aquells set en què ells treballen, dues d'elles són espanyoles i es veu que són polítics, no són tècnics, els han expulsat d'allà i els han portat ara en una habitació, en un lloc que no està malament, no està malament, però apartat de tot allò. I els van increpar dient com és que parleu de l'Ebre i dels problemes de les cames i tal, per quins programes feu-la. I l'altra persona, que em penso que és holandesa o no sé què, va quedar estorada i els hi va dir als periodistes, perdoneu, a Espanya els polítics es posen a dir als periodistes què han de fer. Però què és això? I els van dir, si us expliquéssim el que van, quedaríeu cansats. Bé, per tant, la situació, jo amb franquesa, la veig com una situació que va evolucionant de forma natural. Ja posats a fer i acabo, perdoneu-me. Una teoria, que com que no l'explica ningú, jo l'explicaré, que a més a mi m'agrada molt, que és la teoria de l'equilibri puntuat, que es diu. Això van servir els científics, paleontòlegs, biòlegs evolutius,
dir biòleg evolutiu gairebé fa riure, perquè esclar, si no ets evolutiu, costa una mica que siguis biòleg, ara, amb franquesa. Però, ni el senyor Trump ni el seu vicepresident creuen en l'evolució, eh? En el vicepresident li van preguntar si creien en l'evolució. Ell no va dir ni que sí ni que no, va dir, crec que Déu va crear l'home i la dona. Diu, però escolti, vostè creu en l'evolució? Crec que Déu va crear l'home i la dona. I suposo que el mosquit també, no ho sé, però tant és. El fet és que paleontòlegs i biòlegs evolutius, sobretot, tenen la següent idea, que és molt maca. Diu, en la natura hi ha una situació, en algunes coses, d'equilibri. Però, esclar, això, si no tingués alguna alteració, no hi hauria mai canvis en la natura. Tindríem, des del començament, una determinada situació en equilibri que aniria avançant monòtonament, diguem-ho així, pam, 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 i no passaria mai res. Aleshores, què passa? De tant en tant es produeix un tall puntuat, l'equilibri puntuat, es produeix un tall, per exemple, quan uns preus mínims, el que sigui, sofreixen una glaciació brutal, sofreixen la invasió d'altres grups que els ataquen, tenen algun tipus de problemes amb el menjar, amb què la majoria d'ells es moren i s'han de redactar, jo què sé, passen coses. Això fa que hi hagi un moment evolutiu. Això s'aplica sobretot a les ciències per explicar, i llavors s'ha de vigilar i dir, no, hi ha d'haver una situació d'equilibri. Però, de tant en tant, hi ha un punt en què les coses canvien. I el punt, molt sovint, és imprevisible. Però si no hi hagués l'equilibri, no es podria tallar. Jo dic, això en ciències socials també ho podríem aplicar. Sobretot perquè en tinc un exemple colossal, fantàstic, és el que em va més bé de tots. És el mur de Berlín. Home, mur de Berlín és situació absolutament d'equilibri. D'equilibri, per exemple, en la queixa, en el malestar, en el disgust, en no sé què més, a tots els països al voltant, és a dir, que formaven part de la Unió Soviètica, tots. I tot clar, de la manera més inesperada, un senyor va amb un paper, amb uns que estan reunits allà, però diu, escolti, aquí diu que es pot passar pel mur, que es pot marxar. I no diu, ah, sí, ja ho poden fer. Diu, i que diu, quan? Diu, de seguida. I es va trencar el mur. Cosa que no ho sabia ningú, no ho sabia la CIA, no ho sabia... Ningú ho havia descobert, ningú s'ho pensava. És a dir, el que passa és que hi ha d'haver la situació que ho prepari. Si no, no hi pot haver irrupció, diríem, no? Ara, això es va produir un dia, un divendres a la tarda, uns senyors que estaven en una roda de premsa, enraonant, un senyor que era una mica important, la presidia, a ell li van preguntar, ell va dir que sí, i ja no hi va haver aturador, perquè quan va començar a saltar els primers, imagina't, els guàrdies, tothom s'hi va apuntar, allò es va acabar. Allò es va acabar. Per tant, jo dic, la situació de Catalunya també, prenguem-nos un calma. Em sembla que tenim l'equilibri, que tenim tota la preparació. El puntual, què serà? Pot ser un desencert espanyol, pot ser un encert nostre, pot ser una decisió europea, pot ser una conseqüència del Brexit. Perquè fixeu-vos que el Brexit el que té ara de graciós i d'interessant és que té dintre una Escòcia que per més d'un 60% ha decidit quedar-se i que no vol que la facin fora. Ara aquí hi haurà un debat espectacular, espectacular. Com es fa? Per acceptar el Brexit, jo es puc dir amb confiança que jo estic en una comissió, encara no ho vull dir gaire alt perquè no tinc ni problemes, però bueno, la setmana vinent ja serà clar que sí, ja estic nomenat per aquesta comissió, una petita comissió que som la que farà les gestions amb la Gran Bretanya per lo del Brexit, que és un, francament, molt important. Perquè pots tenir un ull a veure què passa i com evolucionen les coses, no? I aleshores, clar, nosaltres hem d'evitar dues coses. Hem d'evitar alguna cosa que alguns diuen, venjança, alguns diuen. Però la Gran Bretanya s'ha portat malament, venjança. Tractem-los malament. No. És una decisió democràtica de la gent, ens agradi o no ens agradi. Hem de tractar malament. Uns altres diuen, fem com si no hagués passat res. Home, tampoc. Han dit que marxen, eh? Clar, si resulta que els que marxen
Però si dius, no, no, vostès continuïn amb un mercat de 500 milions de persones a Europa. Continuïn. I a més tanquin fronteres amb els treballadors que no vulguin. Però escolti, jo no pito el sereno, tothom voldrà la part beneficiosa i ningú voldrà la part difícil. Per tant, ja es veu que no. No podem fer ni venjança ni no passar res. Hem de veure com ho fem. I s'ha de discutir amb calma. Però, en canvi, també és veritat que no tenim en compte que hi ha alguns grups, concretament l'escocès, que està disposat amb això. I que jo no crec que de moment pugui fer un referèndum. Amb tota sinceritat, és tal com jo ho veig, eh? Per què? Perquè la senyora May no és, la senyor, no és el senyor Cameron i perquè la situació és molt diferent. No dirà, ah, no, no, feu un referèndum. Això ho simplificaria molt. No, no, no. I som junts, que la senyora May a més sap que pot negociar d'una altra manera si té Escòcia dintre. Si la té fora, és més dèbil, més dèbil, més dèbil. Per tant, no. Però en canvi, alhora, hem de donar possibilitats a tot. Per tant, ens podríem fins i tot trobar, ara això m'ho invento i segurament que no ens hi trobem, però ens podríem trobar que Escòcia, digues, ja n'estem en tips d'aquesta comèdia, farem un referèndum sense permís de Gran Bretanya, amb la qual estaria com Catalunya. Seria divertidíssim, eh? Seria divertidíssim. Eh? Perquè fins ara els escocesos, nosaltres, allà al Parlament també, quan discutim de la independència, nosaltres no és el nostre cas, eh? Nosaltres som diferents, ui, ui, marcant distàncies de mala manera. Eh? Nosaltres ho fem oficial, nosaltres fem legal, vosaltres no, etc. Però ens podríem trobar que totes dues nacions ho fessin amb les mateixes circumstàncies, el qual seria molt divertit. Sospito que no ens hi trobarem, perquè no, la Gran Bretanya ja es cuidarà de parlar amb nosaltres, amb la Unió Europea, de veure com s'arregla, de tal. Però fixeu-vos, tot està in the making, tot està in the moving, diríem, tot està movent-se. Però la situació catalana del Principat no és pas la pitjor de totes. No és pas la pitjor de totes. Al contrari, jo més bé ho veig bé. És més, si m'hagués de jugar alguna cosa, em jugaria un pèsol, ja és poca cosa. Però em jugaria un pèsol, perquè aquestes coses s'acceleren, eh? Sobretot quan hi ha el puntuat, eh? Quan hi ha el puntuat és terrible, eh? Pot passar qualsevol moment, eh? Fixeu-vos que Espanya va creixent, van creixent les veus que diuen que hauríem de fer un referèndum. Calla, hi ha un altre argument que us vull oferir. Que també hi ha l'oferta no sé quants. És que és boníssim, és meu, és boníssim. Quan el govern espanyol diu han de votar tots els ciutadans, tots els ciutadans espanyols, jo dic, bé, fem una cosa que en filosofia en diem un experiment mental, vol dir que no és un experiment en un laboratori, sinó que imaginem una situació determinada. L'experiment mental que tingui les següents característiques. 1. Votarà tothom. Tots els espanyols. Sobre la independència de Catalunya. 2. En contra del que s'esperava, tots els espanyols diuen que Catalunya ha de ser independent. I tots els catalans diuen que no. Ara imaginem aquesta situació. És mental, això, eh? Que tots ells diuen que sí i tots nosaltres diem que no. Si fos així, seríem independents els catalans? Òbviament no. Òbviament no. Si nosaltres haguéssim dit que no, què vol dir això? Que la seva opinió és irrellevant? Vaja, em sembla de lògica estricta. La seva opinió és absolutament irrellevant. Que si diguessin ells que sí i nosaltres diguéssim que no, no en seríem. Però és irrellevant per notar que és el que saben perfectament tot arreu, eh? Perquè al Canadà també voten només el Quebec, eh? I perquè a Gran Bretanya només voten els Quebec. Però no, és que els espanyols els hi has d'explicar tot des de diferents punts de vista, moltes vegades, amb molta paciència, repetir la lliçó, etc. És molt complicat. Però em sembla tan clar que les coses van avançant bé que deixeu-me dir una cosa, em direu que sóc optimista, no ho sé. A mi m'agrada, a mi el de l'optimisme i el pessimisme no em fa cap pes. Jo trobo que és un problema de bioritmes, això. No m'interessa. M'interessa. Diu, és que és molt pessimista, aquest. Diu, és que prengui un gotet de whisky, home. Diu, encara ho és. Un altre. Un altre. I no és cap d'una estona. Diu, ja ho veig més bé. Ho veus, home. Ja s'ha arreglat. I un altre, que és molt, molt optimista, dona-li un bon disgust. Dona-li un disgust i veuràs com se li acabarà la cosa. No, l'optimisme i el pessimisme és un problema. El que hem de ser és lúcids. El que hem de ser és lúcids. El que hem de tenir és la clarividència suficient per analitzar les coses i proposar solucions.
i en aquí ens hi podrem trobar els optimistes i els pessimistes, tal com s'hi troben els ateus i els creients, els homosexuals i els heterosexuals. No importa gens ni mica, no és aquest el problema. El problema és lucidesa intel·lectual a l'hora de buscar els problemes. A mi, la meva lucidesa fins ara em diu, em puc equivocar, que jo vaig començar a Europa com a diputat espanyol, que abans del 19 acabaré com a diputat català. Moltes gràcies. Sí. Si hi ha alguna pregunta? M'agradaria molt, si ho comentar, o dubte, o una cosa que contra la qual estigués, però no m'agradaria. El problema podria ser França, de cara a l'admissió de l'estat català. Sí, esclar, no, però serà. És a dir, sobre això, aquest és el problema, és qui reconeixerà, és a dir, quins estats estarien a favor de... A mi em sembla que actualment estem en una situació molt interessant, des del model internacional, molt interessant, perquè fixeu-vos que cap d'estat o de govern, el primer ministre rebrà el president de la Generalitat, no, per allò que diem, els altres són les botigues que hi ha al mateix carrer, tractem-nos bé, no ens barallem entre gats amb gats, no es barallen, però en canvi, les segones corones que estan al voltant d'aquests estan tots tocats ja, és a dir, hi ha hagut accions, hi ha relacions, hi ha contactes, en molts d'ells. La senyora Merkel té un think tank allà, que un think tank, que alguns dels quals li diuen, escolta, estigues molt al cas del cas català, perquè és que és... No sé si puja, és que és una cosa que serà bastant inevitable. I hem d'estar pensant com reaccionarem. Els països nòrdics ja no en parlem. Fixeu-vos que han passat coses que eren impensables fa poc temps, i és que allò que a Catalunya en diem el diplocat, hi ha una diplomàcia, diguem, paral·lela, i l'actual equip que està amb Raül Romeva, amb el nostre d'Assumptes Exteriors, aquests han treballat molt bé, han treballat i treballen molt bé, amb moltes dificultats, perquè de seguida que els altres saben que ells belluguen, ja corren també a bellugar, oi? Ho tenen molt complicat, però, per exemple, s'han reunit en diversos parlaments, en diversos parlaments, no només amb el de Flandes, no només amb el de Dinamarca, no només amb el de Suècia, a Estats Units amb una comissió de la Cambra de Representants. És a dir, jo penso que aquestes coses cauen com cauen. El que ha pretès fins ara el senyor Margallo, sobretot el senyor Margallo, ministre espanyol d'Exteriors, que ara ja no ho és, però i Rajoy, era establir una closca dura entorn del cas català, que fos irrompible. Quan això ho trenquin un o dos estats, i un o dos estan disposats a trencar-ho demà mateix, si proclamem l'independència, demà mateix, com ho fas? És veritat que no tindràs el consentiment, potser de cop, dels 27, però tampoc tindràs l'animadversió dels 27, i per tant el problema serà un problema realment europeu. És que el problema serà europeu. Perquè ho és un problema europeu, Tota aquesta comèdia d'anar dient no, això és un problema intraespanyol. Mentida. Deixeu-me posar un exemple que a mi em sembla espectacular. Quan jo em presentava les eleccions pel Parlament Europeu, les vam fer el 25 de maig del 2014, pocs dies abans hi va haver pocs dies, vull dir dues setmanes potser, una cosa així, hi va haver a Europa, es va fer una emissió de televisió amb les 5 persones que es presentaven per ser els presidents de la comissió. Hi havia Juncker, hi havia Schulz, hi havia Ska Keller, hi havia en José Bové, etc. I dos periodistes europeus, un senyor i una senyora. I els preguntaven com veien el Parlament Europeu, com veien el... Una de les preguntes va ser
com veuen Catalunya. És increïble. Tantes preguntes com es poden fer. En aquells dos, van trobar natural. No és tan natural, vol dir que la qüestió no és catalana. Ara, també es veia que aquells mateixos dies, el senyor Cañete i la senyora Elena Valenciano, que eren els dos representants del PP i del PSOE a Espanya, van ser entrevistats a la televisió espanyola i ningú va preguntar pel cas català, esclar, com si Catalunya no existís. Però resulta que a Europa una de les preguntes va ser aquesta. Què vol dir? Vol dir que fa molt temps no és veritat que sigui un assumpte intern. No pot ser de cap manera, no pot ser de cap manera. És una cosa que anirà bé que internament la resolguem, esclar que sí, només faltaria. Però el problema és europeu. Com Escòcia, és un problema europeu. I si no, per què aquest rombori? Per tant, jo diria que això és quan s'accelerarà i haurà d'intervenir certament la Unió Europea, potser demanant un referèndum, jo no sé què, quina solució final serà, però Espanya, respecte a Europa, està en posició de debilitat, de debilitat sobretot econòmica. Jo ara he sigut un dels diputats, i això ho hem fet els diputats, mira, jo treballo molt en col·laboració amb altres diputats catalans, menys amb els dos de Ciutadans, que miro de no trobar-los ni a l'avió. Els altres sí, treballem molt junts, i amb l'Ernest Urtasso, en Maragall, en Tregotet, hem demanat a la comissió una cosa que finalment s'ha fet, i és que no sancionés ni Espanya ni Portugal retirant-los els fons d'ajut europeu perquè no complien. Per què? Que no els castiguin. Perquè els fons d'ajut europeu van pels ciutadans, és que ja només falta que la gent que s'ho està passant malament, com que resulta que l'Estat incompleix, no tinguin ajuts europeus. Ens va semblar que era impresentable, però hem de fer tots els esforços per portar una Europa digna i bona, però Espanya mateixa està en una situació de fragilitat i de debilitat, i per tant podrà aguantar poc, la qual cosa no vol dir que no tingui problemes amb Catalunya pels segles dels segles. Jo voldria per això insistir una mica en el que diu el Miquel, referint-me d'una banda, em sembla una mica d'inhibició que té sempre, per exemple, el govern alemany de cara a França, no? Sense posar mai el dit a la llaga dels francesos, sempre donant la sensació que els respecten molt i que van molt en compte del que diuen els francesos, fins i tot quan els francesos, i en el cas sovint, no respecten, doncs, coses europees. D'altra banda, referim al fet que fa pocs dies el govern francès es va mostrar molt enfadat, aparentment, en un article a La Vanguardia, vaig llegir, de cara al govern espanyol, perquè havia sortit al Parlament de Catalunya el dret, doncs, a l'autodeterminació de tots els territoris catalans. Doncs comprenc ben bé que, evidentment, l'estat francès és un entre 27 o 28, però em sembla que fins i tot a nivell diplomàtic podria ser pel procés català un perill. I en funció d'això et volia demanar si penses que per als diferents estaments europeus seria important o no que la Constitució catalana fos molt detallada pel que fa al dret a la ciutadania, o diguem, a la nacionalitat de la gent dels altres territoris, o bé si estaria millor que tinguéssim una constitució d'estil com a Israel, per exemple, que no tracta els punts que podrien ser conflictius, o bé al contrari, els estats europeus bé se'n foten de la Constitució catalana i acceptaran la nostra independència quan la decidirem. Com ho veus? Són tres qüestions. La primera és la relació Alemanya-França. La relació Alemanya-França és extremadament delicada, extremadament delicada. A mi em sembla que la Unió Europea, encara que en alguns moments no vagi bé, ja queda justificada per haver evitat una tercera guerra entre alemanys i francesos. He de ser ben franc. Que s'ha evitat. Això em sembla d'una importància històrica. I es va començar amb el carbó i amb l'acer, i jo sempre dic que per què voleu que comencessin? Després de la guerra. Pel carbó i per l'acer. Molt bé, home. El problema és com després va evolucionant. Però que Alemanya i França es tenen i és reconegut per tots els altres estats europeus.
especial relació de precaució. Els fets són molt recents. Encara hi ha molts amics, jo tinc molts amics francesos, oi, que... algun dels quals ha marxat d'algun hotel de Mallorca perquè no podia resistir, perquè tots els veïns parlaven amb alemany. Pobre. I com que havia, a la guerra havia tingut experiències molt dures, això depèn, no va poder resistir. I ho sento. Vull dir, les coses són relativament recents, les dificultats franco-alemanyes han sigut molt dures, jo aquest capítol sempre el tractaria amb compte. Això és una cosa. El segon problema, que és directe, és els francesos, França i Catalunya. França i Catalunya, esclar que ens poden posar dificultats, sobretot perquè miraran cap aquí. En Valls, en Valls, en Valls, justament en Valls, me cap xula. Em mirarà cap aquí, perquè és tan francès en Valls que fan guni gairebé, de tant, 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 que n'és. Però, vull dir, veure, jo penso que nosaltres podríem ser, això ho formula molt bé el Martí Anglada, ell diu que Catalunya hauria de ser la Bèlgica del Sud. La Bèlgica del Sud. Vull dir, podríem ser també com a principat, ara parlo de principat, com a aquella peça entre França i Alemanya, ai, de França i Espanya, que França pensés que pot tirar cap a França en coses, en resolucions, en modernització, en coses així, no? De fet, en moltes coses ens semblen més a França que a Espanya. Per exemple, en industrialització. És un fet espectacular que amb tants diners com s'han arribat a abocar sobre Espanya aquests últims 30 anys, tant per part de Catalunya com per part de la Unió Europea, Espanya no s'ha industrialitzat. No s'ha industrialitzat, és una cosa que fa angúnia. Hi ha trens AVE per anar de la cuina al menjador, és a dir, és una cosa tremenda. N'hi ha molts, però no hi ha, s'ha industrialitzat. Per tant, la posició, jo penso que sí, que França pot ser una de les dificultats, però s'haurà de veure a l'hora de la negociació qui li fa més gràcia a França, si Espanya o Catalunya. Perquè a Espanya una gràcia infinita no li fa, a França no li fa. Gràcia infinita no. No li fa. Per tant, això ja ho veurem. Jo penso, amb tota franquesa, jo penso que hauríem d'emprendre mesures nosaltres de congraciar-nos en algun sentit amb França i amb la cultura. Per exemple, jo crec que la Universitat de Girona hauria de favorir l'aprenentatge de la francesa. I tant. El català, evidentment, però aquesta moda que s'ha imposat ara que tot parla anglès, escolti, perdoni, jo quan era petit, la meva generació, el primer idioma estranger a parlar el castellà era el francès, jo vaig aprendre el francès a 6 anys, i el parlava, de més, molt bé, molt. Després tot això s'ha abandonat. És a dir, hi ha coses que em sembla que poden fer que no se'ns vegi ben bé amb mals ulls. Ara, gràcia, si pregunteu, us fa gràcia que Catalunya sigui independent? Diran, no. Gràcia, no. Però us fa gràcia tenir un conflicte entre Catalunya i Espanya aquí a la frontera? Tampoc. Cap. Zero. Zero. Per exemple, esclar, és que nosaltres som els que estem a favor del corredor mediterrani, perdoneu-me, Espanya no ho estava, Espanya volia travessar els Pirineus amb el cap, que això sí que és una bestiesa absoluta. Vull dir, que a nivell de modernitat i d'europeisme en som més nosaltres, això, no en tenen cap dubte. Respecte a la Constitució, això de la Constitució és molt, molt tricky, molt curiós. A veure, jo algunes vegades vaig pensar, i segons com ho continuo pensant, però que jo faria una Constitució de dues pàgines. Jo deia, ara ja no ho dic tant, per què? Les grans coses, dir quins són els valors que defensem, jo què sé, l'europeisme, la igualtat home-dona, el laïcisme, el ta-ta-ta-ta-ta, l'escola pública, no sé què, que defensem una cosa. I després, que la voluntat dels ciutadans, quan voten cada 4 anys o cada quan sigui, decideixin
aquests grans principis, com s'adapten, com es porten a terme i tal. I per tant, jo no seria partidari d'una constitució gaire complicada, entre altres coses perquè si la fem és possible que els mateixos catalans la votin. Perquè si les diferències ideològiques ja es posen a la Constitució, hem begut oli. Les diferències ideològiques s'han de mostrar en la interpretació de la Constitució, no en la Constitució. I per tant, jo més aviat aniria per aquí. Respecte a la cosa dels Països Catalans, jo sospito, només ho sospito, però és una sospita fonamentada, que en un pròleg, es farà necessàriament referència a la nació sencera. La definició de la nació. El que passa és que, siguem sincers i honestos, la Constitució no pot parlar d'aquells que no s'independitzen. Clar, és clar, ara imagina't, nosaltres diem, no, és que el País Valencià, és clar, els mateixos valencians, que li perdoni, vostè per què? És dir, no ho diran els francesos, no, ho diran els valencians, vostè per què s'hi fica? Per què s'hi fica? I per tant, hem de fer una declaració de pertinença a la nació, però després haurem de parlar només de nosaltres. El que passa, i a més fer-ho d'una manera que no sigui ni ofensiva ni no, escolteu, un cop siguem independents, farem el que voldrem. Aquesta és la gràcia de la independència. Al cap de 3 mesos fas una reforma de la Constitució i fas sortir el Sant Cristo Gros i dius el que et dona la gana. I els altres diran, però només faran això, però no faran res. Per tant, mireu, a Girona tenim una expressió que és molt lletxeta, però que trobo que és molt expressiva, que s'ha de ser més puta que bonic. S'ha de ser més puta que bonic. Doncs sí, a vegades volem ser bonics. No, ser bonic, putes. Perdó. Anem a buscar com ho obtenim, allò que volem obtenir. Jo, més aviat, en aquest cas, seria pragmàtic i no ofensiu, perquè tindrem tantes dificultats, perquè se'ns accepti. El que passa és que l'acceptació dels estats vindrà abans de la Constitució. I això també és un avantatge. Vull dir, vindrà pel referèndum. Quan a mi em deien, quan hi va haver un gran debat a Catalunya, encara hi és un debat, avui ja saps, si faríem una declaració unilateral d'independència o un referèndum, jo sempre vaig defensar que un referèndum. La raó és molt senzilla. En el referèndum es compta la gent. El referèndum l'entenen a Europa. Diu, n'hi ha 4 aquí i 3 allà, aquests han guanyat. En una declaració unilateral d'independència diu, escolti, qui ho ha declarat això? Quants ho han declarat això? La majoria, bueno, i la minoria que pensa, i el no sé què. I aquesta majoria és realment la majoria dels ciutadans o és la majoria del Parlament? Perquè la majoria del Parlament, no vol dir encara, són dels votants, la majoria dels votants, però no s'entén. Vull dir, hi ha coses que cal més assegurar-les. Ja ho sé que tenim majoria al Parlament, sí, ho sé. Ho sé que és legítima, ho sé. Sé que es poden prendre decisions, ho sé. Però el que s'ha de fer és preguntar als ciutadans. I fer un carroc, un cop de cap. Avui quan venia, sentia per la ràdio que ha sortit una enquesta del CEO, no sé com diuen aquests noms, que diu que si es fessin eleccions ara, a mi aquestes enquestes sempre em fan molt riure, diu, si es fessin eleccions ara, ah, però és que no es fan. Diu, si et casessis avui, però és que no em caso. Si et morissis demà, però és que no em moro. És una cosa molt divertida, però què hi farem? És com una simulació estranya, això. Si es fessin eleccions, si es fessin referèndum ara, guanyaria el no per un 45,1% contra un 44,9%. Dues dècimes. I el que ho comentava deia, que també m'ha estranyat, diu això, diu, en números reals vol dir 3 o 4 persones. Tres o quatre persones poden fer, que en un moment determinat, aquestes xifres, diu, és realment un empat. Diu, és un empat gairebé copaire, que fan empats a 1515, uns empats absolutament sorprenents, no? Però empat en resulta, no empat. Va, doncs, per tant, què vol dir? Vol dir que la situació està oberta, que hem de lluitar per aconseguir tal, però jo estic segur que no és com cal el que anirem fent, el que falta encara amb els 10 mesos, amb la campanya que es farà, amb les explicacions que es donaran, que la gent entendrà que poden viure millor d'una manera que d'una altra, estic segur que podem guanyar el que fem. Però, esclar, hi
aquest és el punt clau. Perquè si amb això, fins i tot hi ha igualtat tal, les interpretacions que es poden donar a una declaració unilateral, bueno, fixa't que, home, si hem guanyat les eleccions, dic que hem guanyat perquè soc d'un grup dels que ha guanyat, si hem guanyat les eleccions al Parlament de Catalunya, si tenim majoria absoluta, i posen en dubte que l'independentisme sigui majoritari a Catalunya, no li perdoni, en el Parlament almenys sí. A veure, però quines coses diuen ara? I per tant, el que és Europa ho entén molt això. Diu, quants n'hi ha, posen el marcador de marxa. I està, està guanyant per fora. Per tant, hem d'anar per allà. Perdó, ell diu... No, parlant del tema del referèndum, jo el que volia preguntar és que si també es pot donar el cas en el que el resultat arribi, o sigui, a nivell de participació s'arribi a menys d'un 50% del quart, per falta de mobilització del vot contrari. Quin escenari et planteja després d'una cosa així? No hi fa res, no hi fa res. Sobretot no mireu el tant per cent d'americans que han votat el president. Ja, no hi farà. Només hi farà sí. Només hi farà sí. Intervé alguna autoritat europea i posa condicions. Que seria el cas de Montenegro. El cas de Montenegro, jo escolti, hi ha d'haver mínim un 50% de participació i mínim un 55% de vot afirmatiu, que van tenir la xamba de fer 55,2. Doncs, molt bé, dels que té 3 o 4, eh? Va, però si no, és a dir, nosaltres hem de mirar que hi hagi... El que és molt interessant és que els unionistes sempre argumentaven el dia que el Parlament de Catalunya hi hagi una votació molt gran, una gran participació, guanyarem els unionistes. Hi va haver un 70% i vam guanyar els independentistes. Per tant, calma, calma, ens hi posem nerviosos amb això, eh? Però em sembla, hem d'aspirar, jo sempre aspiro, a que hi hagi més d'un 50% de participació, perquè em sembla més clar, més maco fins i tot, eh? Però si no, legalment no hi ha cap problema sobre això, ningú ho planteja, eh? Al final diuen, quanta participació hi ha hagut? Però el que es planteja és, dels que han participat, aquests els altres no volen participar, què faràs? Els agafaràs per coll i els que escanyaràs? Eh? Perquè és que d'aquesta manera es podria aconseguir que mai es fes. Diu, 2 milions que es quedin a casa. I els hi paguem el dinar tots. Clar, podries aconseguir, entens? Per tant, això no es pot, eh? No es pot tenir en consideració estrictament democràtic. Són lliures, tothom que vol pot anar a votar, el que no li interessa que no hi vagi, i guanya qui té més vots. Ara, si hi ha algú que ens ha de posar les condicions, ens posarà aquesta. Sembla, vaja, però... Sí. En el marc d'una Catalunya ja independent, és que penses que es podria contemplar que ciutadans nord-catalans de ciutadania francesa demanin i obtinguin la nacionalitat catalana. La segona pregunta subsidiària és que seria contraproduent engegar ja una campanya en aquest sentit a Catalunya Nord. És que podria ser contraproduent en el procés. A mi em sembla que, perquè jo soc així, que absolutament no s'ha d'engegar una campanya així. Hem de ser més putos que amics. Hem de ser discrets. Hem de ser discrets. És que si l'engeguem, n'hi ha de valencians que volen venir, n'hi ha d'illens que volen venir, és que si no hi cabrem, eh? No hi cabrem. Fins i tot els andorrans se'ns faran nostres ja, eh? Vull dir, no, en canvi sí que és veritat, com fan tots els països del món, que aquells que han emigrat, que són d'origen tal, obtenen la doble nacionalitat. Sobre això no hi tinc cap problema, és més, jo penso que es farà. Nord-catalans no immigrats. No, no, però nord, no, nord-catalans d'origen, nord-catalans, carai, de la Catalunya del Nord, però que forma part d'allò que jo en dic en el prefaci és la nació. Em sembla absolutament natural. I seria la doble ciutadania que no et treu res dels drets que puguis tenir amb la nacionalitat francesa, res. No estem dient de suprimir una nacionalitat per una altra, no, no, en absolut, en absolut. Com? Però si acceptarem, perquè segur que acceptarem, que tots aquells que, catalans del Principat que vulguin continuïn amb l'espanyola. No haurem d'acceptar que els nostres tinguin la nostra. Vaja, jo ho veig claríssim, però no en faria grans campanyes. Com no faria grans campanyes entorn de la llengua catalana? Hi ha una campanya, per exemple, que a mi no m'agrada gens, és un gran debat aquest, eh? Gran debat. Perquè alguns diuen, fins i tot jefes importants dels diferents grups polítics, que diuen que
el castellà ha de ser cooficial a Catalunya? Jo penso que no, però per una raó molt senzilla. Per una raó molt senzilla. Cooficial, aquest terme, només es fa servir a Espanya. En lloc més del món hi ha llengües cooficials. És a dir, a veure, a Bèlgica les llengües no són cooficials, eh? A Suïssa les llengües no són cooficials, eh? Són territorialitzades. És a dir, a Valònia es parla el francès i la llengua és el francès. I a Flandes es parla flamenc i la llengua és el flamenc. A Suïssa més jo tinc amics, que alguns dels quals diuen, home, és gairebé més patètic el nostre cas, perquè resulta que el nen que parla italià resulta que no en sap res d'alemany, que és una altra banda. Diu, home, ja és exagerat. Jo dic, francament, trobo que és exagerat. Estaria bé que sapiguéssiu més llengües, però això no té res a veure amb l'oficialitat. És a dir, hi ha d'haver una... Però no s'ha de parlar d'oficial i cooficial. Jo penso que el que s'ha de dir és la llengua del Principat de Catalunya, o de la llengua de Catalunya, és el català. I les altres llengües seran tractades amb estimació, afecte i protecció. I si es vol dir, no tinc cap inconvenient que es digui, especialment el castellà, que és una llengua molt, molt usada a Catalunya. O és més que el berber, o que és més que jo. I per tant, esclar, és que si pregunteu a la Carme Junyent de Catalunya, que en sap un niu, us dirà que hi ha 300 llengües a Catalunya. 300, eh? Poca broma. No és igual que hagin de ser mig oficials totes, eh? Faríem un embolic, eh? Bé, però si es vol fer una petita menció del castellà, jo no hi ha cap problema. I que els castellans no es sentin ni marginats ni ofesos. Però si fa molts anys que ho predico, fa molts anys, quan ningú pensava en la independència, deia, el dia que siguem independents, el castellà serà encara una llengua molt potent a Catalunya. Per què? Perquè té bancs, perquè té diaris, perquè té televisió. Com voleu que no sigui una llengua potent i oficial i grossa a Catalunya? Ara no l'anomenem cooficial, no. Que si no tindrem els mateixos problemes que ja tenim ara. Que els jutges vindran i diran, cooficial, perdó, té dreta, no escolti. Deixem-ho. Hi ha discussions, que a mi em sembla que val més evitar-les perquè són molt mal interpretades i són agafades com a eina per anar en contra del que és el projecte principal, que és la independència. Acabem d'organitzar amb gran obertura de mires, amb gran sentit democràtic, amb gran efecte per a tots. Ho hem de fer, eh? Ho hem de fer. Si no ho fem així, es faria fàstic. Joan? Sí. El govern espanyol, a l'interior d'Espanya, però també a fora, ha dit tot sovint, és un dels seus temes, que una Catalunya independent seria fora de la Unió Europea. Econòmicament, Catalunya, és la, si fos independent ara, seria la vuitena o la novena economia d'Europa. I a més, paga més que no cobra. És contribuïdor neta. És que aquests temes d'aportació de Catalunya, o si se la posa encara que sigui per pocs anys a fora, és que n'hi ha consciència dins el cas de Catalunya, tant als diputats com a la comissió. Sí, absolutament. I és més, la primera part l'he de respondre dient és impossible que ens facin fora. És això que impossible. És a dir, Espanya no ens pot fer fora. Ens pot fora, perquè no està previst la Constitució espanyola que ens faci fora. Segons com ens encantaria que ens fes un... Perquè voldria dir que ens declara independents. Però no ens pot fer fora. I Europa, la Unió Europea tampoc. Perquè en els tractats de la Unió no hi ha cap punt que es digui que es pot expulsar un país. Cap punt. A Lisboa, ara, eh? A Lisboa, amb 50 articles. El que sí hi ha és l'article 49-50, quan es diu com entren i com surten, que un país pot marxar. Gran Bretanya ara amb el Brexit. Tu pots marxar, però no et poden fer fora. Ara bé, per tant, això no passarà. També és veritat, en canvi, que penso que és possible que en el moment de separació, diríem, ja es doni un petit temps en què les normatives europees continuïn absolutament vigents, però s'esperi un petit temps per fer els arreglos, com aquells que se separen i diuen la llibreta d'estalvis, qui se la queda? La criatura, què en fem?
etc. És a dir, s'han d'arreglar els papers, però això no duraria 2 anys, impossible, això pot durar 3 mesos, com a molt, de veritat, sí, no hi ha cap possibilitat. Nosaltres som europeus i ens hem de, per força, de Europa. El problema que tenen ara és els escocesos. Els escocesos sí que el tenen, el problema, que els escocesos queden fora d'Europa, perquè el país marxa, perquè el país marxa, ells no volen, però l'Estat marxa. Però nosaltres, que ens volem, a més, quedar a Europa, amb això, va fer molta gràcia, vam fer un viatge, fem viatges diversos, oficials i tal, i en vam fer un als Estats Units, a Washington fa temps. Jo en aquests així, en països grans, sempre havia d'anar-hi, perquè penso que la nostra veu és important que se senti, encara que sigui una petitat com la meva, però que se senti, que la gent sàpiga què pensem i tal. I vam anar a veure, ens vam repartir els diputats europeus, amb diferents congressistes, senadors i tal, i amb un dels congressistes, oi? Jo anava amb en Joe Leinen, un alemany, i el congressista, nosaltres dos, oi? I en Joe, l'alemany, per tant, li explicava, esclar, en el Parlament Europeu tenim gent que vol marxar d'Europa, era abans del Brexit, tenim euroscèptics, i a mi diu, aquests no, Diu, aquests volen l'Ida. De referència a mi, vaig dir, oh, que bé, s'ho ha après molt bé. Diu, aquests no, Diu, aquests volen l'independència d'Espanya, però no d'Europa, Aquests són europeistes. Diu, exacte, jo, tu ho has entès. Sí, em sembla que nosaltres, és clar, perquè Europa vol gent com nosaltres, Ostres, però som un caramel, pel que deies tu, som contribuents nets, que som gent... Per això jo sempre dic que la meva feina, la nostra feina a Europa, no és anar dient, ai, estimeu-nos, que som catalans. Em sembla ridícul i miserable i infantil. No, no, jo el que dic és una altra cosa. Nosaltres estimem a vosaltres. Nosaltres estimem Europa. Volem una Europa diferent i millor i estic segur que això us agradarà i voldreu que ho fem. És a dir, hem d'obtenir el seu reconeixement a l'internet, no per anar que ens estimin a mi, que m'estimin o no m'estimin, soc massa gran ja per apartar per aquesta tonteria. Però en canvi, hi ha un projecte, que és el projecte europeu, que és el nostre. I que ells vegin que és el nostre, que és el de Catalunya, claríssimament. En el cas espanyol això no es veu tant. Heu observat que no hi ha ni un dirigent de cap organisme internacional espanyol que sigui, internacional, així d'europeu, que sigui espanyol, ni un. No tenen cap representant enlloc. Enlloc. Però enlloc. Però enlloc. El del Banc Central Europeu el van perdre. És tremendo. És tremendo. És absolutament tremendo. Sí. Clar, et trobes amb tots els diputats del PSOE i del PP allà al Parlament Europeu. Alguns no, No vull mentir. Però la majoria no saben anglès. Alguns d'ells fa 15 anys que hi són. Que dius, o és molt totxo, o hi té molt poc interès. S'han de posar els aparells i ha d'escoltar-lo. Esclar, això a Europa també es veu, I llavors ens mira a nosaltres amb una simpatia. Diu, tu parles sí, es diu, vine, nano, vine. Clar, a més ara els dic, estic aprenent flamenc. Estic en un país que té 2 idiomes, no? Doncs jo el francès ja el sé. Diu, no, i he aprendit el gener i aprendré el grec, perquè em sembla que és important. Home, a veure, posem-s'hi bé, que vegin que és un altre terreny, i ho veuen, ho veuen. És a dir, en aquest sentit, jo no tinc la impressió que nosaltres som els mal mirats, no. Nosaltres som ben mirats. Ara, hi ha dificultats, sí, no vull presentar com si jo fos un camí de roses, no hi ha cap dificultat, els diran passi pas, vegi el piset, no, és complicat. Sobretot quan a Espanya faràs paternets i tirarà coses i s'hi posarà malament, perquè a Espanya s'hi posarà molt malament i en alguns moments pot acabar la cosa una mica dramàtica, sí, però llavors és quan el poble intervindrà. Quan la cosa sigui molt dramàtica, però no es vol permetre. De cap manera. Com és que cada any, van augmentant les inversions a Catalunya estrangeres? I veu, diu, que no ho saben. Com que no ho saben? No saben el procés català. Quines empreses, com és que fan calés aquestes empreses tan desorientades? Esclar que ho saben. Per tant, totes aquestes empreses seran els primers que ens... Ah, stop, Tracteu Catalunya bé, entre altres coses, perquè ens els deixo a dintre. Els alemanys, els anglesos, els
Perdó, perdó, he tallat. No, volia preguntar, dramàtica la situació per a vostè, què seria? No, vull dir que poden detenir i posar gent a la presó, eh? Per exemple, esclar, si algun dia se'ls hagut posar el president de la Generalitat a la presó, home, no, no, per a mi és guanyar la batalla, eh? Jo ja ho deia, en cas d'en Mas, deia que li posin, però llavors ho he d'arreglar, perquè se'n va, qui el volia a la presó, jo no el volia a la presó. Però, si ha de servir jo, ja m'hi vaig jo, mentre no em tustin, a mi em van tustar quan tocava, ara ja trobo que necessito calma i tranquil·litat. Però, que és una mica dramàtic que t'agafin i que t'emmanillin i que t'emportin a la presó. Vaja, no és un plat de bon gust. Suposo que no arribaran a més, però això ja és el màxim que poden arribar, posar-los a la presó. Per què més faran? És que el problema és... un dia ho preguntava molt bé en Joan Tarrarà, d'aquella manera que en Rona, en Joan Tarrarà, que és terrible. No sé si el coneixeu, però és tremendo. En Rona, com en Rona la gent del carrer. Diu, què més faran? Què ens faran? Diu, si nosaltres, digital, què ens faran? Esclar, no és el franquisme oficial. És a dir, no poden treure tancs per la diagonal de Barcelona, baixar els tancs. No poden entrar armats i disparar al Palau de la Generalitat, perquè el dia que ho facin, que seria tràgic, llavors sí que s'ha acabat del tot, de cop. Europa no pot permetre una cosa així mai, però no tingueu cap dubte, eh? El primer tret que es faci contra algun dirigent català representa la independència de Catalunya. És per això que alguna vegada penses, home, si no li fan mal, és lleig, és lleig, això s'està gravant. Ja sí que em posaran la llista més negra. Però entenem el que vull dir, eh? Jo ho trobo una mica dramàtic en aquest sentit, eh? Que em sembla poc democràtic, poc net, poc fair play, eh? A mi va agradar molt en Cameron quan va dir... Com va argumentar Cameron el primer referèndum, el referèndum escocès? De dues maneres. Una, el Partit Nacionalista Escocès ha anat a les eleccions dient que faria un referèndum i les ha guanyat. Que és el mateix que ens ha passat a nosaltres, però una. Dues, jo abans que res soc demòcrata. Home, això em sembla l'opulit, això em sembla el civilitzat. Tot el que s'escapa d'aquí em resulta disgusting. Els anglesos, me fan agonia. Però vindran coses d'aquest fritant, que vindran, sí, sí. I la gent estava una mica cansada allà, al Principat, ja de sortir al carrer, pobres, és que sortim al carrer contínuament, eh? I de fer manifestacions, jo dic que un dia que ens faran fer més, que ets a l'Assemblea Nacional, ens han fet fer arcs, ens han fet fer coses, tal. Dic que un dia ens faran volar, ens posaran foc al col, i tot sortirem disparats. Per això s'ha d'acabar fins i tot aviat, per el desgast i el cansament de la gent. Perquè a la gent li costa entendre una cosa que és natural que els costi d'entendre, però que és natural que faci, i és que la seva impaciència no va al mateix ritme que els preparatius. La impaciència és molt gran, però els preparatius són molt complicats, els preparatius per la independència, eh? Preparar una hisenda pròpia, preparar aquestes coses, molt complicat. Per tant, que es faci bé això, perquè si no, aquells que ara diuen no aneu prou de pressa, després, si es va massa de pressa i no surten les coses bé, dirà, per què anàveu tan de pressa? Això també passarà. Però en calma, fem les coses tal com s'han de fer. Eh? No encallant-nos, però sense pausa. Home, són 18. Són només 18 mesos van prendre de colla. Eh? Trobo que és poc, eh? I tant les coses perquè en alguns casos es havia dit que les coses estaven molt preparades, i quan s'ha vist de prop estaven poc preparades, si en francs ara, eh? No. Hi havia poca preparació, perquè costa molt, és a dir, les coses tècniques, les coses d'hisenda, les coses de jubilacions, aquest tipus de coses són coses d'una complexitat, eh? De tenir censos, per les votacions, de tenir tal, com que tot això t'ho amaguen i tal, ho has de buscar d'altres maneres, no pots fer cometre il·legalitats en els pobres funcionaris fins al dia que trenquis. El dia que trenquis ja hi haurà la legalitat catalana, eh? Que serà discutida, però hi haurà l'altre que serà. Jo dic que, els dic als col·legues, no parlem de legalitat contra legitimitat. No, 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 no. Quan diem que hi ha la legalitat espanyola
i la legitimitat catalana anem molt malament. Perquè tal ens posem a un altre nivell. La legalitat és l'espanyola. No, no. Anem a dues legalitats. Però la segona s'ha de preparar. I aleshores el que hi haurà serà un xoc de legalitats. Sí, esclar, esclar. Tots els processos d'independència han sigut això. Què vols que sigui? Un xoc de dues legalitats. Fins que la segona legalitat substitueix la primera. Esclar, esclar. I aquest punt de... aquest serà el punt de trencament, eh? Aquest serà important, eh? La gent seguirà. Ah, aquest... ja dic, som nosaltres els que hem de decidir, eh? La gent seguirà. Quan el mes de... el mes de maig, el mes de juny, ho invento perquè no sé si ho faran així, però el govern català digui es paga Hisenda en aquesta guixeta, no en aquella. La gent hi anirà a pagar-la. I les empreses també? I les empreses ho faran. Vull dir que aquest és un... eh? Per tant, sí, és veritat, eh? Conflicte n'hi ha, eh? Conflicte n'hi ha. Tot i que només que s'aconseguís que la meitat ho fessin. Què? La meitat ho fessin. Una altra pregunta. És que a Europa hi ha països sense cap defensa militar? A Europa... perquè... bueno, fa uns quants anys Andorra tenia 21 pessetes de pressupost pel policia aquell que es passeja per allà pel carrer. Però penso que ho han canviat i ara deu tenir més de pressupost. Però clar, militar, militar, però havien dit no en deu tenir Andorra. No, no. Eh que no? No té exèrcit. Però esclar, és un país... però jo sempre proposava que el que havien de fer era declarar-li la guerra a Andorra. I fer una fusió. No, no, no. I deixar-nos envair. Però no em va fer ningú cap cas. Però no, Europa que jo sàpiga... no. No, no, no. No és Costa Rica, vull dir, eh? No, no és Costa Rica. Costa Rica sí que no tenen pressupost militar perquè no tenen exèrcit, eh? No tenen exèrcit. Això va ser el català que ho va fer, aquell català que ho va fer, que va ser molt bo perquè tenia una gran, com se deia, en Pepe Figueres, eh? Li diuen Pepe Figueres. Eh? Pepe Figueres, que va ser un català que va anar a migrar allà, tal, els pares, eh? Tenia una gran hisenda, eh? Grans cultius, tal, un empresari fort. I aleshores, davant de les barbaritats que feien els governs de Costa Rica, va dir als seus empleats, pugeu els camions. Van sortir amb els camions a disparar contra l'exèrcit de Costa Rica, que es va rendir. Que es va rendir. I aleshores van dir, ah, així vostè ha vençut a l'exèrcit. Diu, no, jo l'he dissolt. Era boníssim, que te digueres, eh? Jo l'he dissolt. Per què? Perquè no hi va haver exèrcit. Va dir, no, diu, aquests hi ha d'exèrcit. Diu, no, aquests se'n tornen a collir pomes, no sé què hi feien. Se'n tornen cap a casa, eh? Aquests van treballar fora. I des de llavors, ja crec, però això es pot fer en un lloc com a Costa Rica, que a més és molt americano dependent, diguem tot, i no tot és tan, tan trivial. Però a Europa no. El que passa és que a mi em sembla que el que hauríem de fer, és dir, pensar que Catalunya pot tenir un exèrcit, eh? Un exèrcit que és des d'un punt de vista econòmic i des d'un punt de vista... i això, estrany. Ara, que hem de col·laborar en la defensa comuna, sí. Per què? Perquè el que no pots pretendre, per molt pacifista que siguis, dir, escolti, vostè traïm les castanyes del foc sempre, eh? L'únic, el que bàsicament jo necessito, jo, és una bona policia interna. És dir, jo no vull que li robin el moneder a la iaia. No ho vull. Vull que la iaia estigui protegida. I per tant, hem de tenir un sistema de policia. Després, si se'ns exigeix per la independència contribució a l'OTAN i tal, doncs pagar, escolti. Doncs escolti, pagar. I enviar algun guardi civil reciclat, que també tenia uns quants cap allà, a l'OTAN, barret, banderes, patates, gent que els encanta la faramalla militar. Estan contents, amb criatures. Doncs vinga, va. Però és que no té cap sentit, eh? És que el dia que algú ens ataqués a una Catalunya independent, qui seria?
seria Espanya, o seria França, o seria un tercer. Si és Espanya, ens defensaria França, confio. Si fos França, ens defensaria Espanya, perquè no li interessaria. I si és un tercer, ens defensaria tot dos. És que no tenia cap ni peus. Em sembla, eh? Estic parlant dels propers 50 anys o 100 anys, perquè d'aquí 200 o 300 anys, com funcionarà el món? Però França, a part que l'Alemanya mai no ens ha ajudat. Mai no ens ha... No, al contrari, s'ha quedat coses. Mai no ens ha ajudat, però si de debò arribéssim a la situació que ja deia, d'una Catalunya, diríem amiga, ara deixem-ho així, i col·laboradora, sí, seria inevitable. Bé, sí, pensar en un exèrcit propi espanyol és tonto. Ara, pensar en un grup de gent que poden anar a l'OTAN o poden anar a no sé on i a les desfilades, vinga, va, què hi farem? Llavors fins i tot tindrem diners per fer aquestes tonteries. Però em sembla menor. En canvi, ordre públic em sembla molt important. El que de cap manera pot ser, sí, és que jo estic a favor de la revolució però en contra del desordre. Trobo que el desordre és horrorós. El desordre vull dir que tothom sempre perden els mateixos, sempre perden els més febles, sempre perd la iaia. Pobre dona, que no té cap culpa. I per tant, hem de muntar un país que a més doni garanties d'estabilitat, d'ordre i tal, perquè això sí que és propaganda pròpia, no només que som un país industrial, que som un país turístic, que som un país culte, que defensem els drets humans, i un país segur, estable. Això sí. Molt bé, doncs us donem les gràcies a tots.